Bé, bona nit a tothom. Anem a començar amb el ple extraordinari del dia d'avui, que és el ple dels pressupostos, i el punt de l'ordre del dia és aprovació inicial, si s'escau, del pressupost municipal 2018, plantilla, catàleg de llocs de treball, relació de llocs de treball i bases d'execució. Té la paraula senyora Maria Àngels Pujals. Hola, bona nit a tothom. Avui tenim el ple en sessió extraordinària de l'Ajuntament amb l'únic punt que seria l'aprovació inicial, si s'escau, del pressupost municipal 2018. El pressupost determina quins són els recursos de què disposa l'Ajuntament i n'estableix l'assignació per a les activitats programades durant l'exercici, coincidint amb l'any natural, en aquest cas per l'any 2018. La gestió econòmica, en el seu aspecte polític, correspon a l'alcalde, que pot delegar algunes de les funcions en el regidor d'Hisenda. Però l'aprovació inicial i definitiva del pressupost correspon al ple de la corporació i avui portem en aquest ple l'aprovació inicial del pressupost 2018. Tots els regidors tenen la documentació que van rebre juntament amb la convocatòria d'aquest ple, del que dilluns passat van fer la sessió informativa. La documentació inclou tots els arxius i amb els documents corresponents, i la proposta que portem avui per part de l'equip de govern és un pressupost amb un total de 11.250.000 euros, tant per al pressupost d'ingressos com el pressupost de despeses. El que faré serà, abans de llegir l'acord, faré l'explicació de la lectura del pressupost d'ingressos i després el faré del pressupost de despeses. El pressupost d'ingressos recull tots aquells ingressos previstos sota el criteri de màxima prudència. Pel capítol 1 són els impostos directes i aquests representen el 52,68% del pressupost amb un import en euros de 5.926.400. El capítol 2 del pressupost d'ingressos inclou aquells impostos indirectes que representen el 0,53% per import de 60.000 euros. El capítol 3 del pressupost d'ingressos inclou les taxes i altres ingressos i representa un 23,86% del pressupost amb un import de 2.684.200. En el capítol 4 d'aquest pressupost d'ingressos hi trobem les transferències corrents, un 16,58% amb un import de 1.865.100 euros. I pel capítol 5, els ingressos patrimonials representen el 6,35% amb 714.300 euros. Aquest seria el pressupost d'ingressos per econòmic de l'exercici en el que trobem en la documentació. Quina documentació més trobem? Doncs no faré la lectura de tots els documents, hi ha la memòria de l'alcaldessa, l'informe econòmic i financer de la regidoria, l'informe del secretari, l'informe d'intervenció, també es porta avui a aprovació les bases d'execució del pressupost pel 2018, hi ha la regulació de les bases de subvencions, hi ha l'informe amb la comparativa de la plantilla de personal, hi ha un quadre estratègic amb les subvencions, hi ha el llistat de la plantilla de funcionaris 2018 i també el pressupost del personal laboral. Hi ha el pressupost de les amortitzacions 2018 amb l'endeutament actualitzat a 7 de l'11 del 2017 i el quadre d'amortització fins a l'any 2028. Hi ha desglosat per capítols i per econòmic el pressupost de despeses de l'any 2018, el pressupost d'endeutament, amb els diferents ratis i les informes de càrrega financera, i també hi ha el pressupost d'estalvi corrent entre l'estalvi legal net, el pressupost d'ingressos per econòmic amb gràfics i per partides del 2018, el pressupost d'inversions del 2018 per import de 378.700 euros i és el projecte d'inversions, i també tenim el pressupost en resum per capítols i el que són les subvencions a grups polítics i els pressupost de subvencions nominatives. Això seria la documentació i explicat el pressupost d'ingressos, com es finançarà els ingressos d'aquest Ajuntament per fer aquest pressupost. Si en el pressupost tenim la part dels ingressos, que és la que us he explicat, i la part de les despeses, anem a veure, si parlem de despeses per capítols, què trobarem i què trobem com en tots els pressupostos que portem a aprovació. Doncs en el capítol 1 hi ha les despeses de personal, amb un 40, representa un 41,08% d'aquest pressupost de despeses, amb un import de 4.622.000 euros, El capítol 2 és la compra de béns corrents i serveis, que és el 45,67% del pressupost, amb un import de 5.138.200.
El capítol 3 del pressupost de despeses són els interessos financers, són 84.000 euros i representa un 0,75% del pressupost de despeses. També tenim el capítol 4, que és el capítol de transferències corrents, representa l'1,64 i són 185.000 euros. El capítol 5, no hi ha fons de contingència. El capítol 6, inversions reals 3,37%, són 378.700. I el capítol 9 és la part d'amortitzacions, que representa el 7,49% per un import de 842.100 euros, amb un total de 11.250.000 euros. Aquesta és la proposta per capítols, imports i amb tant per cent que representa del pressupost pel que fa al pressupost de despeses per capítols. Una mica fer una introducció, perquè no llegirem ni tots els informes ni tota la documentació, sinó fer esmena a aquelles parts més importants que creiem, doncs, per exemple, en el capítol 6, que és el pressupost de despeses que inclou les inversions inicials, és la diferència, doncs, que podem aportar en aquest pressupost inicial del 2018, en el que podem fer per import de 378.700 euros a l'equip de govern, doncs, aquelles inversions que proposem en el projecte de pressupost 2018 inicialment. Aquí hi ha un quadre on s'expliquen les inversions que es proposen per part de l'equip de govern, que es poden dividir, doncs, una mica pel que són els criteris. Puc fer la lectura de per import i per tipus d'inversió. El programa d'inversions del pressupost 2018 inclou inversions en infraestructures, pavimentació i serveis per import de 26.900 euros, arranjaments a la zona esportiva a l'entrada de la piscina municipal per 12.500 euros, actuacions de càmeres de vigilància per continuar el que s'havia fet tant a la Vila Romana com en el dipòsit davant de la policia i entrada pendent de la Sagavarra per 20.000 euros, material tècnic a la policia local per import de 18.000 euros, inversió en emissores per coordinació a la platja i l'àrea de medi ambient per 9.500 euros, equipaments de millora en els museus a 125.200, la Casa de Cultura millora amb aire condicionat i el canvi de finestres a la planta baixa en una primera fase per 32.000 euros, una senyalització cultural per 53.500 euros, també hi ha uns 8.000 euros d'inversió per a la restauració dels mosaics de la Vila Romana, hi ha una proposta d'un mòdul de socorrista per la platja de 13.500 euros, una inversió en mobiliari i un projector per la biblioteca municipal, 8.600 euros, i 51.000 euros en material informàtic pels serveis generals de l'Ajuntament. Tot aquest programa d'inversions inicial fa un total de 378.700 euros i aquesta seria, doncs, en el que les diferents regidories, havent seguit una llista i una selecció d'aquelles inversions, doncs, que complementen el projecte d'inversions que ja estem executant del 2017, entrarien en el projecte d'inversió inicial 2018. També en el capítol 1, que seria el capítol de personal, inclou, doncs, la plantilla tant de funcionaris com del personal laboral, amb un total de 136 per l'any 2018, respecte al 131 que teníem el 2007. Tal com ens diu l'informe del cap de recursos humans, on hi ha el desglòs de la comparativa entre el 2017 i el 2018, que és una de la documentació que està també en l'expedient. No menys important, creiem que és el capítol 9, són les amortitzacions, el que toca pagar de la devolució de préstecs de l'endeutament que té l'Ajuntament, i és per un import de 842.100 euros. Aquí també hi ha tot el quadre d'amortització de tots els préstecs que deu l'Ajuntament, amb un quadre on es posa i es veu clarament l'entitat financera, la data d'inici i la data de fi de pagament d'aquest endeutament per part de l'Ajuntament. Tot això està tancat i actualitzat a 7 de novembre del 2017, però com a regidora d'Hisenda podria llegir el que és l'informe econòmic i financer, no ho faré, si hi ha dubtes els podem resoldre, i per part de regidoria res més. Senyora alcaldessa, moltes gràcies. Molt bé, paraules? Gràcies, senyora alcaldessa, bona nit a tothom. Senyor Serra, gràcies per ser aquí. En tot cas, una mica de resum pel que fa
una mica de resum pel que fa als informes, que la senyora Pujals acaba de dir que formen part d'aquest document d'aprovació inicial del pressupost pel 2018, informe de regidors, informe d'alcaldessa, informe de secretaria, de recursos humans i d'intervenció. Molt bé. Nosaltres, per enèsima quinta vegada, hem demanat al llarg d'aquests dies una documentació que finalment avui se'ns ha donat. Se'ns ha donat aquest dematí, se'ns ha contestat, se'ns ha respost a una pregunta que vam qüestionar fa uns quants dies i que ens ha fet suar una mica la cancel·lada perquè ha arribat més tard que altres registres que havíem demanat, i la senyora Pujals m'ha comunicat que ja estava fet. Jo era a la casa i l'he recollit. Però em sap molt greu, senyora Pujals, perquè crec que l'han enganyat en aquest informe, l'han enganyat. I dic això perquè quan hem parlat dels informes és que abans de passar a discutir els punts importants d'aquest pressupost, aquesta aprovació inicial del pressupost 2018, cal tenir present una cosa, que en aquests informes hem citat el d'intervenció, per tant el de l'interventor, que nosaltres en reiterades vegades i durant molts anys ho estem repetint constantment, però no s'està actuant correctament perquè no n'hi ha. Aquest dematí m'han donat una contestació, contesta a una entrada de registre que vaig demanar i dirigir a la senyora, al cap de recursos humans i la regidora de l'àrea econòmica, la senyora Pujals, i l'ha contestat la senyora Saladic, alcaldessa de Tossa. És igual, l'ha contestat ella, però senyora Pujals, han contestat, jo no sé si vostè revisa els documents abans de que em facin entrega, qui sigui, no nosaltres, a qui sigui, però en tot cas ens han contestat que després de moltes informacions ja sol·licitades l'any 2006, i d'altres que no consten però que també les hem demanat, ens han contestat que com a interventor municipal, el nomenament de l'interventor municipal es va produir el 17 de juny del 2013 i que està en tràmit la resolució de la Direcció General d'Administració Local. 17 de juny del 2013. És una mentida, l'han enganyat completament. I diem això perquè és un ple de pressupostos, i en el ple de pressupostos l'informe d'intervenció i la signatura d'intervenció és un dels informes bàsics, essencials i més important. I l'han enganyat, i li diré per què l'han enganyat. Perquè hi ha un altre informe del dia 24 de juliol del 2017, és a dir, vostès me'l contesten avui, el contesta la senyora alcaldessa i el signa, la contesta l'escrit que vam entrar nosaltres. I ens diu, és a dir, ens diu que fa 6 anys que en aquesta casa tota la gestió econòmica de pressupostos i etc. s'està fent a un interventor que està en tràmit la resolució de l'administració, de la Direcció General de l'Administració Local. I el 24 de juliol de 2017, l'ensenyo, Generalitat de Catalunya, diu, us informem que a dia d'avui, 24 de juliol del 2017, és a dir, del juny del 2013 al juliol del 2017, hi van una mica més que 4 anys i pico. Aquesta Direcció General, que és l'única que pot nomenar un interventor accidental o habilitat nacional, tant hi fa un interventor de la categoria que sigui, diu, aquesta Direcció General no ha autoritzat cap dels sistemes de provisió regulats en els articles que siguin i següents, reservats per funcionaris per poder exercir la cobertura del lloc esmentat, del lloc de treball esmentat, el lloc d'intervenció. Per tant, senyora Pujals, nosaltres li hem de dir que ens estranya molt que ens enviïn, ens assignin aquest dematí, ens donin aquest informe signat per la senyora alcaldessa, quan en realitat n'hi ha un que també tenen vostès, ja no el llegeixo aquest, del març del 2017, que diu completament al revés, també és d'administració local, i els hi porto el del 24 de juliol del 2017 perquè vegin que no dic mentides i aquí estan, i vostès ens diuen que des del juny del 2013 visca la vida i aquí es fa tot sense interventor. Bé, doncs, fet aquest preàmbul, perquè és molt important en un ple de pressupostos, és importantíssim. Això seria com que una servidora, ja no poso exemples d'altres de la taula, ja no poso exemples d'altres de la taula, ja em culpo a mi mateixa, que jo anés signant sense tenir el títol o el nomenament de qui toca de metge i anés fent receptes i visites i informes i visca la vida. Això és una situació més o menys similar. Li recomano aquella cançó d'en Sabina que diu que no te duermen contándote cuentos de hadas, que no te duermes con cuentos de hadas, perquè això no acaba de quedar clar la manera que li han fet aquest informe avui. Doncs bé, avui, des del nostre punt de vista, i en un ple de pressupostos per l'any 2018,
estem davant del que hem dit ja moltes vegades en aquest ple, senyor secretari i tot l'equip de govern. En aquest ple hem reclamat diverses vegades, vostès ens ho corroboren avui, des del 2013. Fixi's vostès si anàvem equivocats. Amb un nou escàndol en majúscules de les seves maneres de fer. De les seves maneres de fer i de voler-nos mentir. De mentides d'actitud contínua, de manipulació, d'hipocresia en la pràctica política del dia a dia. D'aquesta obsessió de manipular informes, perquè quina necessitat hi ha de manipular un informe si n'hi ha d'anteriors que diuen altres coses. I per tant, doncs, nosaltres som persones que ens entenem i pensem i sabem que som persones decents que no podem suportar de cap manera, sí, senyor Bruna, el control i la fiscalització de l'oposició en aquest Ajuntament és la mofa. En aquest Ajuntament el control i la fiscalització de l'oposició és una mofa. I han d'aprendre i saber que ens toca controlar i fiscalitzar. I no s'ha de convertir mai en un circ ni en una mofa. Gràcies. Nosaltres, doncs, dir el que li he dit abans, som persones que de cap manera podem suportar aquesta, permeti'm dir, indecència política, aquesta alta dosi de mentides escrites del departament fins i tot, i aquesta, de cap manera, entenem que puguem ser copartícips una altra vegada d'una il·legalitat avui, reconeguda per vostès, que des del 2013 està en tràmit. Mentida. Un ajuntament com el de Tossa, un ajuntament de primera categoria, s'ha permès que des de l'any 2013, segons vostès, una tramitació de l'habilitació d'un interventor accidental o habilitat nacional tant i fa però d'un interventor, s'atreveixen a passar un nou pressupost per l'exercici 2018. Entenem que és una situació molt greu i que a més l'avalen, l'equip de govern, però sobretot l'alcaldessa, la regidora de l'àrea i, per què no, el secretari, que és l'habilitat nacional, però que no és interventor. Així doncs, senyors, que nosaltres, davant d'aquesta situació i d'aquestes manifestes irregularitats que les tenim per escrit i que vostès volen passar per alt donant números de pressupostos, d'entrades i de sortides, però que no compten amb el més important, que és amb la figura d'un interventor, que diuen que fins des del 2013 el tenen en tràmit, el grup municipal de Convergència i Unió els diu bona nit i passi-ho bé, gràcies. Ens aixequem de plenari perquè... És mofa, senyor Bruna, això? És mofa o no és mofa ara? Són maneres de fer. Que quedi clar, anar al plenari, cadascú actua com actua. Vostès van ser capaços d'anar a unes eleccions amb un pressupost prorrogat, amb un interventor, bueno, ja li contestaré, amb un interventor de carrera però que no quadraven pressupostos, amb una zona blava, amb 1 milió d'euros que van cobrar i van pagar, se'n van anar a unes eleccions no donant la informació al poble i tota transparència. Tenien molts informes però la feina no es feia i la millor manera és marxar, posar el cap sota l'ala i marxar. Maneres de fer. En definitiva, avui portem en aquest plenari a votar el pressupost 2018. Si l'escàndol ha sigut, crec que fer el paper, la intervenció de la senyora Colom, ha dit mentir, hipocresia, maneres de fer, controlar, fiscalitzar, estic d'acord, sí, controlar i fiscalitzar. No avalo, en aquest cas, la intervenció de la cap de l'oposició de Convergència i Unió. Per part de regidoria, res més. Amb el permís, perquè avui contestaré en aquesta insistència vers l'interventor, no amb l'esperança que m'escolti, que evidentment no m'escoltarà, sinó per evitar que veïns de bona fe es pensin que vostè té raó i que estem fent alguna cosa malament. M'agradaria que em digués a on diu que l'interventor ha d'estar present al ple del pressupost. No ho diu enlloc. El regidor sí, i el secretari també. És els únics que tenim l'obligació. Ara ho llegiré perquè m'ho he apuntat tot per no saltar-me cap pas. La llei, el reglament d'organització i el reglament orgànic municipal senyalen les persones que han d'assistir al ple obligatòriament. L'alcaldessa, el secretari o secretària i un terç dels regidors. Com a alcaldessa puc sol·licitar la presència dels tècnics que consideri adients. És a dir,
amb un ple urbanístic puc fer venir a l'arquitecte municipal, si hi ha algun altre servei tècnic que hagin de venir. En aquest cas hem demanat al tècnic d'administració general que ens acompanyi, perquè és amb el que fem tot el treball del pressupost, perquè l'interventor no intervé per res en la formació del pressupost. Respecte a la persona de l'interventor, també vull aclarir alguna cosa als veïns. Des del 2013, la normativa estatal regula el nomenament d'interventors i secretaris. A l'any hi ha un concurs ordinari i un concurs unitari, que són les formes normals de provisió del lloc de treball d'interventor. Des de fa més de 30 anys, només hem tingut una vegada interventor de carrera ocupant la intervenció de Tossa, i va ser, per 2 anys, el temps legal necessari per promocionar-se, pujar de categoria i marxar. Si no es cobreix la plaça per aquest sistema, concurs ordinari i unitari, es pot acudir a altres procediments: nomenament provisional, comissió de serveis, acumulació, nomenament accidental i nomenament interí. Tots legals. Tot s'ha funcionat tradicionalment amb nomenament d'interventor accidental. Nomenament previst a la llei i, per tant, perfectament legal. Aquest nomenament recau en un funcionari de la corporació suficientment capacitat. Correspon a la Direcció General d'Administració Local els nomenaments accidentals genèrics, i l'elecció del funcionari capacitat i el temps de durada de l'accidentalitat és competència de l'alcalde. En l'actualitat estem completant el tràmit davant de la Direcció General d'Administració Local. A l'Ajuntament tenim personal competent. La prova és que tots plegats, treballant en equip, hem aconseguit treure l'Ajuntament de la ruïna en la que el vam trobar. Pel que fa a l'elaboració del pressupost, un tercer aclariment. L'article 168 del text refós de la Llei d'Hisendes Locals, procediment d'elaboració i aprovació inicial del pressupost, el pressupost de l'entitat local el forma el seu president i s'hi ha d'unir la documentació següent. A. Memòria explicativa del seu contingut i de les principals modificacions que presenti en relació amb el vigent. B. Liquidació del pressupost de l'exercici anterior i avançament de la del corrent, referida almenys a 6 mesos de l'exercici corrent. C. Annex de personal de l'entitat local. D. Annex de les inversions per realitzar en l'exercici. E. Un informe econòmico-financer en què s'exposin les bases que s'hagin fet servir per avaluar els ingressos i les operacions de crèdit previstes, la suficiència dels crèdits per atendre el compliment de les obligacions exigibles i les despeses de funcionament dels serveis i, en conseqüència, l'anivellament efectiu del pressupost. Sobre les bases del pressupost i estats de previsió, el president de l'entitat forma el pressupost general i, amb l'informe de la intervenció i amb els annexos, l'ha de trametre al ple de la corporació perquè l'aprovi, l'esmeni o el retorni. I en això estem. Per tant, vots a favor? Ah, sí, perdó. Abans de la votació, fer l'acord, i voldria fer una puntualització, ja que consti en acta que s'ha parlat d'uns informes en què no es deia ni que estaven signats ni qui era, tots els documents estan signats, posa qui els assigna, o sigui que no entenc el perquè d'aquesta pataleta, però estan els informes. L'acord seria, en aquest cas, vista la iniciativa impulsada per l'alcaldia, proposant l'aprovació del pressupost de l'exercici 2018, vistos els informes emesos pel secretari per l'intervenció municipal i el TAC, atès allò que disposen els articles 166 i següents del Real Decret Legislatiu 2/04 en matèria de contingut i aprovació del pressupost de les entitats locals, el ple de la corporació, a proposta de la Comissió Informativa d'Hisenda, en exercici de la seva competència, que té atribuïda, acorda: 1. Aprovació inicialment del pressupost general per a l'exercici 2018, el qual, resumit per capítols, és el següent. Hi ha el quadre: pressupost de despeses, pressupost d'ingressos, per capítols, total pressupost 11.250.000. Segon, aprovar la plantilla orgànica de personal i el catàleg de llocs de treball detallada en l'annex del pressupost. 3. Aprovar les bases d'execució del pressupost. 4.
exposar-lo al públic mitjançant la inserció a l'anunci del butlletí oficial de la província i en el tauler d'anuncis de la corporació durant el termini de 15 dies hàbils durant el qual els interessats podran presentar-hi reclamacions. Cinquè, aquest acord es considerarà definitiu si no es produeixen reclamacions en contra durant el termini d'exposició pública i entrarà en vigor en l'exercici al qual es refereix quan s'hagi complert el que disposa en l'article 112.3 de la llei 7/85 de 2 d'abril reguladora de les bases de règim local i l'article 169 del Real Decret Legislatiu 2/2004 de 5 de març pel qual s'aprova el text refós de la llei reguladora de les hisendes. Moltes gràcies. Així doncs, vots a favor de l'aprovació inicial, si s'escau, del pressupost municipal 2018, plantilla, catàleg de llocs de treball, relació de llocs de treball i bases d'execució. Moltes gràcies, senyors regidors. Moltes gràcies a tots els que ens heu escoltat des de casa i ens heu vist. I fins la propera. Sí, ja gairebé ens podem desitjar unes bones festes perquè reunits en ple ja no hi serem més fins al mes de gener. Per tant, que tinguem tots unes molt bones festes. De moment les tenim segures que seran fresquetes perquè la cosa ha començat ja a apretar. Per tothom, doncs, molt bones festes i fins l'any que ve. Moltes gràcies.